i enfonsat, quan tothom et doni de costat, quan perdis la feina i quan no et funcioni l'eina, si el teu amor t'abandona o si tens cara de mona, si no passes per la porta o tens la mirada torta, si tot surt malament i no suportes estar amb la gent, recorda aquestes paraules, tot és culpa teva, tot és culpa teva.